bicicleta em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperàvem i els carros veiem passar. Siset, que no veus l'estaca a on estem tots lligats? Si no podem desfensen, mai no podrem caminar. Si estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada, deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Però Siset, fa molt temps ja, les mans se'm van escorxant i quan la força se me'n va, ell és més ample i més gran. Ben cert sé que està podrida, però és que Siset pesa tant que cops la força m'oblida. Torna'm a dir el teu cant. Si estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada, deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Ra, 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 ra. Ara que el braç potent de les fúries a terra, la ciutat d'ideals que volíem vestir, entre runes de somnis colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Tra tants crits estranys, que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura, amb que braços més lliures pugui ensenyar el teu so. Més llunyana, més vella, una altra n'hi ha, potser que ens envia, per sobre d'aquest temps presoner. Batics d'aire de fer, la dura veu de bronze, que la torre altíssima s'allega pels camins, eleva el cor i escalfa les coses per a mi. Bé, el comentari és que Marius Torres va néixer el 1910 a Lleida, en una família benestant. Va estudiar Medicina, on es va especialitzar en malalties de l'aparell digestiu. Durant la Guerra Civil va col·laborar en el diari L'Ideal, cosa que li va permetre mantenir-se relacionat amb la poesia. Als 25 anys va caure malalt de tuberculosi i va haver d'anar a un sanatori, on va continuar escrivint, clar. Torres va ser un poeta simbolista, arribant-se a definir a ell mateix com a un poeta líric. I per últim cal destacar que va morir als 32 anys a causa de la malaltia en el sanatori de Sant Quirze de Safaja. I pel que fa al poema, el títol d'aquest poema és una metàfora metonímica. Per què? Perquè es refereix a l'hora a Catalunya, als catalans, però també a conceptes i idees abstractes.
en què, a partir de la proclamació de la Segona República Espanyola, el 1931, els catalans havien confiat obtenir un futur més ple i lliure. El poema va ser escrit encara 9 mesos i mig després que les tropes de Franco haguessin acabat d'ocupar el territori català. La primera quarteta, iniciada amb un ara, prou explícit de derrota, apel a la pàtria, que protegeixi els seus fills, a qui van tirar un traïdor. El tema de la veu es desenvolupa a la segona quarteta en l'espera que la veu pura de la pàtria es parli. Mentrestant, cal l'esperança que uns fills més afortunats algun dia crearan una nova arquitectura ratllant el sol d'aquesta ciutat ideal. El poeta desitja oblidar la ciutat de derrota i intueix una altra ciutat de futur per sobre els avatars del temps personals que vivim. La veu d'aquesta nova ciutat serà de bronze, metall noble que farà arribar ressons a tots els racons i portarà ànim als cors i escalfa els peus per fer camí, en una clara referència als exiliats. Per últim, la forma d'aquesta obra és un sonet de versos alexandrins amb el següent esquema de rima. Tot s'ha, tot s'ha bé, tot s'ha, tot s'ha bé, tot s'ha ser, tot s'ha de, tot s'ha fer, tot s'ha de, tot s'ha e, tot s'ha fer, tot s'ha fer, tot s'ha ye, tot s'ha h, tot s'ha h. No demanis un camí planer, ni estels d'argent.